Ara els partits polítics, com veuen, tenen uns dies per sondejar i negociar nous possibles pactes de govern o per la investidura, sobretot en aquells municipis en els que els resultats han estat més ajustats, com Cubelles i Sitges. Però les negociacions tenen un horitzó amb una data final, el 17 de juny. Fins al matí del mateix dissabte 17 de juny es poden establir pactes entre els diferents partits, però ja no més enllà. Aquell dia és l'establert per a la constitució dels nous ajuntaments per al mandat 2023-2027. El 17 de juny, un total de 108 regidors prendran possessió del seu nou càrrec institucional en algun dels 6 ajuntaments del Garraf. Són dos més que fa 4 anys, perquè cal sumar els dos que s'incorporen a l'Ajuntament de Canyelles per haver superat la xifra dels 5.000 habitants. Una altra data a tenir en compte és la de la constitució dels Consells Comarcals, que es configuren a partir dels resultats obtinguts a les eleccions municipals. Si bé encara no hi ha una data concreta, haurà de ser a mitjan o finals de mes de juliol. Es dona el cas que aquesta vegada pràcticament coincidiran el temps amb les eleccions en generals, convocades de manera anticipada per al 23 de juliol. Precisament avui s'ha fet oficial quins partits tindran representació els propers 4 anys al Consell Comarcal i quants consellers tindran. El PSC, la força més votada a la comarca, tindrà 13 consellers, Junts en tindrà 8, Esquerra Republicana, Cort Municipal 3, Alternativa Municipalista CUP 2, els Comuns Confluència 2, el Partit Popular 2, Vox 2 i Transformem Vilanova també en tindrà un. En el mateix compàs d'espera es troba l'elecció del futur diputat provincial a la Diputació del Garraf, que requerirà per algun representant del PSC com a força més votada a la comarca en aquestes eleccions municipals.